Jo crec que no tenim un equip per arribar al tercer període perdent de 20 contra el Madrid, ni tenim un equip tan dolent per ficar-nos per primer cop per davant del partit contra el Lletó a faltar 3 segons. Llavors jo crec que la feina l'hem de fer als 40 minuts, perquè ara ens està sortint cara, però estem jugant amb foc i potser algun dia ens sortirà creu. Sobretot els equips estrangers, a mi m'han sorprès, no? Jo crec que estan molt per sobre del nivell dels últims anys. Lietuvos, típic equip lituà, excel·lents tiradors, jugadors amb un domini, del joc excepcional, juguen molt bé al pick and roll. Jo crec que ens van donar ahir una lliçó de com jugar a bàsquet. I després per als croats i els de Sarajevo, jo crec que també va ser un partit molt igualat, amb molta intensitat, molt bon nivell defensiu, i després doncs, bueno, els nacionals ja us coneixíem, no? Jo ja vaig comentar a la prèvia que el Guillermo Hernán Gómez era doncs, segurament un dels millors jugadors interiors d'Europa, de la generació, i ahir es va veure, no? 23 punts, 21 rebots. Sí, nosaltres ja sabem l'estructura d'equip que teníem, no? A principi de temporada, una gran bateria de jugadors exteriors, però anem una miqueta amb dubtes amb el joc interior, no? Tenim quatre jugadors interiors només, i d'aquests quatre, excepte el Bienve, els altres són 2 metres, no? Llavors, per jugar en categories com la júnior, doncs necessites, a part de centímetres, també necessites quilos, dos jugadors són nous, el Bienvenu ja sabem que és un jugador que va jugant per fases, que juga de parar per circumstàncies físiques, no? Llavors amb això anem una miqueta coixos, i sí que l'equip jo crec que va fer el salt de qualitat, sobretot amb el David Iriarte, que és un 3 que pot anar al 4, però que en teoria no és la seva posició natural, i jo crec que va ajudar moltíssim a l'equip, i és el que tu deies, no? Que l'equip s'ha multiplicat, i si en algun moment algun jugador que és un 3 gran ha de jugar dintre i treballar, doncs, bueno, doncs que ho faci.